Defensives a la primera part van suposar els dos primers gols del Villarreal B. Al minut 14, Joan Tomàs va aprofitar un cop de cap de Cervero a Rubén, que es va quedar curt i amb aquesta vaselina va fer pujar el primer. El Badalona va trigar en reaccionar, però quan semblava que finalment tornava a entrar en el partit, va arribar la sentència. Cristóbal va pentinar una falta lateral per enviar l'esfèrica al pal curt de Rubén, que tot i que la va tocar, no va poder impedir el gol. En el segon període, els locals en van fer prou administrant la renda de què disposaven. El Badalona ho intentava més amb el cor que amb el cap, però sempre sense donar sensació de perill. Una jugada de tiralínies que va culminar el pichichi de la categoria Chando va donar el tercer gol al Villarreal, que va començar a agradar-se a costa d'un Badalona que estava molt tocat. A les acaballes del maig, Rubén va impedir el quart en una rematada de Chando. I tot seguit, Santi Amaro va aprofitar una passada de Larios per escurçar diferències i deixar el marcador definitiu. Les das dos goles a ellos por fallos nuestros y es que ante eso pues es muy difícil. Ya remas a contracorriente con 2-0, ellos se vienen arriba, es un equipo que tiene muchísima calidad y te hace daño como nos ha hecho. Entonces, ¿qué decir a esto? Pues es que tampoco, esto es un juego, se cometen errores y ahora nos ha pasado a nosotros y nos hemos puesto con 2-0 casi a la media hora y es que tampoco se ha podido hacer más. Hemos intentado dominar el juego, nos han hecho el tercero y al final 3-1, pero bueno, yo creo que borrón y cuenta nueva y a pensar en el domingo que viene, que es que no queda otra. Aquest resultat deixa el Badalona 4 punts de les posicions de play-off. A manca d'11 jornades per finalitzar la Lliga.